El futbol com a activitat esportiva en els joves de la Vall d'en Bas ha augmentat la seva participació al llarg dels 8 anys de vida del club, comptant ja avui amb uns 200 futbolistes. La gespa natural sempre ha format part de les seves equipacions, però arriba un punt en què ja no és pràctic ni segur jugar amb aquestes condicions. El que passa és que aquesta gespa està en condicions impecables i això es pot mantenir amb un, dos, tres equips, però amb 8 equips i tanta gent jugant, això és inviable. I llavors el camp queda malmès i els beneficis que tens amb la gespa natural els perds. És una necessitat que hi ha doncs, poder disposar d'un camp de gespa artificial per jugar amb les condicions climàtiques que hi hagi i amb unes condicions òptimes del camp. A vegades, quan hi ha pluja i així, hem de suspendre entrenos o partits i, en canvi, els altres equips, al tenir camp de gespa artificial, doncs poden seguir jugant. Jo crec que és molt millor perquè, si no, els nens es queden sense jugar i també la gent de fora ho veu i costa més que vingui la gent de fora a jugar aquí, perquè veuen que és un inconvenient tenir aquest camp. I a part, amb tants de forats i tants d'això, també hi pot haver més lesions. L'Ajuntament informa que el projecte executiu ja s'ha aprovat i ara només falta aprovar la modificació de crèdit per poder-ho tirar endavant i la conseqüent licitació. Pel que fa al cost de les obres, es preveu que serà d'aproximadament 300.000 euros. Aquí licitarem, farem un concurs, lògic, i aleshores serà dins aquest any en què no només es donarà la licitació, sinó que es podrien començar les obres. Això ens permetrà fer-ho quan abans millor i, paral·lelament a això, nosaltres seguirem treballant i que, de fet, que ja ho estem fent per aconseguir les subvencions oportunes i les ajudes oportunes. Es preveuen que les obres es podran començar aquest mateix any, així doncs, el complex esportiu de Sant Esteve d'en Bas, que ja compta amb pavelló, piscina, carril bici i camp de futbol, s'acabarà de perfeccionar amb aquesta gespa artificial. És molt d'agrair l'esforç que ha fet l'Ajuntament per intentar ajudar a una entitat del municipi amb tants de nanos, que estem parlant d'entre 200 i 300, 200-250, que són la majoria són del municipi, són nanos que disfruten les instal·lacions, són nanos d'aquí, i realment és un cost molt gran.